Estem així en l'alberg de la Mare de Déu de Gràcia, de la nostra ermita, en una visita en la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, visitant un espai que en el seu moment, quan ens van demanar col·laboració des del govern valencià per a previndre el que esperem que no passe, però que pot passar dins d'esta pandèmia tan complicada, tenim un moment que és el de la replegada de la taronja i estem preocupats, evidentment, per part de totes les administracions, com no pot ser d'una altra manera, d'intentar ficar el millor que tinguem i els recursos públics, que són de tots, a la disposició d'aquesta crisi i especialment d'aquells supostos que se puguen produir en la campanya de la taronja, en els temporers, en els collidors, en els magatzems. I nosaltres tenim aquest recurs així en Vila-real, que és un alberg en 40 habitacions, i el que vam decidir va ser desinfectar-lo, preparar-lo i ficar-lo a la disposició de la conselleria en el moment en què ho puguen necessitar. Agraïsc a la consellera el seu interès, evidentment, felicite la iniciativa de demanar ajuda, al final les administracions estem per a lluitar totes contra això, la gent paga els seus impostos i no li té el per què preocupar de qui és la competència. Al final tenim que sentar-nos, parlar, buscar solucions i ella ara us comenta un poquet quin és el protocol que volen utilitzar i com dic, així està l'albergue de la Mare de Déu de Gràcia en un poble solidari que li preocupa molt l'economia també, la seva taronja, el seu camp i especialment les persones més vulnerables que en un moment determinat tenen que anar-se'n de les seues cases, de la seva terra, a poder guanyar-se la vida i que es tenen que tractar com toca. Bé, m'ha paregut una instal·lació fantàstica, reuneix tots els requisits que demanàvem des de Conselleria i que, per tant, també venen demanats per la Conselleria de Sanitat, que estableix les condicions que s'haurien de reunir per a fer aquestes quarantenes en el cas que hi hagi positius o ser els entorns immediats de positius, reuneix totes les característiques, en la qual per a nosaltres la veritat és que és d'agrair que Vila-real, el seu ajuntament, el seu alcalde, és el primer que s'ha oferit a una instal·lació que necessitàvem i que a més, efectivament, és digna de poder reunir a els temporers que necessiten passar aquesta quarantena i fer-lo amb tota la seguretat que requereixen els protocols. Per tant, per a nosaltres ja donem per fet que tenim aquesta solució habitacional, és molt important, ens l'han reclamat des del govern de l'Estat, perquè tots i totes que tenim, a més, una importància en el sector agrari, necessitem garantir que l'activitat primària va continuar tal qual ha estat fent-lo, que ha sigut molt exemplar. Els agricultors i agricultores, el món agrari han treballat de manera exemplar fins ara per a garantir-nos l'abastiment, garantir que la producció eixi endavant, els nostres cultius estigueren en els nostres mercats, en les nostres cases i en l'exterior, que arribaren a tota Europa, però ara també comencem la nostra gran campanya, la campanya de cítrics en els propers mesos, i això és la que hem de concentrar tots els esforços per a que no hi hagi situacions convulses en l'àmbit agrari. En la part, diguem, agrària hi ha una premissa, i és que els temporers siguin el més fixes possible, és a dir, que treballen en grups consolidats, perquè en el cas de poder fer la traçabilitat d'un positiu hem de garantir que coneguem, i això ens ho han de garantir també els empresaris, els agricultors, etc., podem saber quin és el radi d'afecció i activar, lògicament, totes les mesures preventives i de seguretat per a que no s'expandisca un possible brot. I respecte a l'Ajuntament, en el moment que Sanitat ens indique precisament quines són les persones que ens hem assegurat que no poden guardar en les seus vivendes eixa quarantena, diguem, individualitzada, que no poden garantir aquestes mesures de distanciament, de seguretat durant els 14 dies que han de tindre-lo, ens posaríem aleshores nosaltres en contacte en l'Ajuntament per a que en les mesures que ja vindrien establides en un contracte de serveis poder activar-lo. Això significa passar així la quarantena, tindre lògicament l'alimentació garantitzada per part de Conselleria i tot el que comporta de logística, d'higiene, etc., també correria a càrrec de la nostra Conselleria i, per tant, a l'Ajuntament de Vila-real no li suposaria ningú cost. Els veïns i veïnes simplement estarien fent una gran labor solidària pel bé del món agrari, però també pel bé de tots i totes. La veritat és que aquest any la campanya que es presenta prou bé a nivell de quantitat de taronja. Tenim que tindre en compte que les dificultats que hi haurà per a la recollida i baixarà una mica la producció
la productivitat, no la producció, per causes de la pandèmia i de tindre que mantindre totes les mesures de seguretat, i per això és exactament per lo que l'Ajuntament ha oferit aquest albergue, per a poder, en cas de necessitat, que esperem que no, perquè el que més ens agradaria és que aquest albergue no fora necessari per a aïllar a ningú dels temporers que vinga, però en cas de que passar alguna d'aquestes situacions que no volem, disposem de l'albergue, i la conselleria crec que ha estat molt contenta, la consellera està molt contenta en com ho tenim preparat.